Hola, colla, com esteu? Benvinguts i benvingudes un dia més a l'Streamer i com sempre aquí estem preparades per aportar-vos les millors recomanacions de videojocs. I és que avui m'avellia a conduir una miqueta, així que vos porto videojocs relacionats amb la simulació, la conducció. A dos rodes, a quatre rodes, amb un kart... I és que la veritat és que els videojocs de conducció, a banda de que han evolucionat moltíssim en quant a gràfics i mecàniques i gameplay, també han evolucionat de la manera que se mos presenta. Estem parlant, per exemple, que n'hi ha karts relacionats amb Nickelodeon, amb Mario, amb moltíssimes coses. Per tant, encara mos fa més goig poder jugar-los. I com sempre que parlem de videojocs, també parlem de lo que podem adquirir gràcies a ells. Parlem d'habilitats, parlem de valors... I en aquest cas, quan parlem de conducció, podem parlar també de millora de la memòria i la concentració, de la rapidesa que podem adquirir a l'hora de prendre decisions ràpides, també la millora de la capacitat visual i d'habilitats, i com no, de la coordinació, importantíssim també a l'hora de jugar. Què vos pareix si anem a veure aquestes propostes? Vos he escollit prou variadetes, però jo també vull saber si vos agrada i si n'heu jugat alguna. Ja mos contareu, ja. Aquesta remasterització és ja tot un clàssic. Parlem de la saga Mario Kart. El format és el mateix, però el que ens fa tornar a jugar-los són les seues novetats, com per exemple un renovat mode batalla, nous personatges, poder personalitzar els modes de curses i noves peces per als nostres karts. A banda també de la millora de gràfics que s'adapta als nous temps i consoles. Multijugador online fins a 8 participants i local en pantalla partida fins a 4 jugadores. Una festa assegurada tenint en compte lo especial que són els seus mapes. Bob Esponja, les Tortugues Ninja i molts personatges mítics, sí, tornen amb aquesta nova entrega de Nickelodeon Kart Racers, la tercera. Més de 40 personatges amb els que poder jugar i completar cada cursa, amb nous i diferents terrenys on hauràs d'escollir o el kart o la moto d'aigua. I sí que imagineu-vos el que hi ha. Les pistes, totes inspirades en programes destacats de Nickelodeon. A més, podem personalitzar els nostres vehicles i tenir multijugador local i online, amb pantalla partida. Veurem alguna vegada a la colla en un videojoc de curses? Gaudir de les corbes i alhora dels paisatges que ens ofereix Forza Horizon 5 és sublim. Un dels meus videojocs de conducció preferits, així que feu-vos a la idea. Un mono verd ambientat a Mèxic, amb un sistema de condicions meteorològiques superrealista, que dificultarà les nostres competicions per carretera convencional. També podrem crear les nostres pròpies curses i participar en altres modes com l'Eliminador o el Superset, que tornen amb aquesta entrega. La campanya principal marca la història del videojoc, que s'adapta a cada tipus de gamer. Amb més de 120 pilots, fins a 20 circuits especials i 70 pilots històrics, MotoGP 22 ens porta una experiència totalment immersiva a la carretera, com a preferit dels videojocs de velocitat en dues rodes. El mode trajectòria ens ofereix l'oportunitat d'unir-nos a un equip oficial, construir-ne el nostre propi, gestionar plans, contractació d'enginyers, millores per a les motos i moltíssim més, a banda de gaudir, evidentment, de les millors curses i circuits. I per primera vegada podrem jugar a doble pantalla en partida local per a dos jugadores. Ja heu vist que vos he fet una tria molt variaeta. Espero que vos hagi agradat. Ja heu pogut veure que alguns d'ells són els meus preferits i gaudixo moltíssim dels seus paisatges i de la seua conducció. Bé, doncs, ens veiem a la propera aquí, a l'Streamer. Adeu!